Y cuando el Cordero abrió el séptimo sello, en el cielo se hizo un silencio como de media hora. ¿Quién eres tú? La muerte. Es que vienes por mí. Hace ya tiempo que camino a tu lado. Ya lo sé. ¿Estás preparado? El espíritu está pronto, pero la carne es débil. Espera un momento. Es lo que todos decís. Pero yo no concedo prórrogas. Tú juegas al ajedrez, ¿verdad? ¿Cómo lo sabes? Ah, lo he visto en pinturas y lo he oído en canciones. Pues sí, realmente soy un excelente jugador de ajedrez. No creo que seas tan bueno como yo. ¿Para qué quieres jugar conmigo? Es cuenta mía. Por supuesto. Juguemos con una condición. Si me ganas, me llevarás contigo. Si pierdes la partida, me dejarás vivir. ¿Has visto alguna vez algo igual? No. Seven, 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 the magnificent seven. Cuando escalas, tienes la mente clara, libre de toda confusión. Estás concentrado y de repente la luz se vuelve nítida, los sonidos definidos y te invade la poderosa presencia de la vida. 7 años en el Tíbet. Estem baixant de l'intent de cim. De fet, no hem passat del campament 4 a 7.500 metres. El problema ha estat que ha estat tota la nit nevant. I ara, per més INRI, no se m'ocorreix res més que filmar aquí, per damunt del camp 3, a uns 7.000 metres, a 6.800, que és on va caure la llau l'any passat i bueno, es van dur un munt de gent i així. La veritat és que ha sigut una expedició molt dura. M'ha fet donar compte de moltes coses, sobretot que el més important en la meva vida va estar per davall dels 8.000 metres, no pas per damunt. Una abraçada, us estimo tots i ens veiem ben aviat. Adéu. Quina merda!
No corre, no corre. Dormiremos los tres en una carpa. Que la recomendación es bajar camión. Sí, estamos en la cumbre, estamos acá filmando un poquito y... ¡Bien, por aquí! ¡Ah, mierda! ¡Será bien! ¡Marta, por dejo! $7.555, 7.600 segons estadística. La nostra tenda ha aguantat, però n'hi ha d'altres que no. A les 3 del matí he tingut una nova volta de fred. I per una altra vegada serà agrair-vos a tots el vostre seguiment, sobretot als sponsors que han fet un esforç molt important perquè poguéssim estar aquí ara a 8.300 metres. El pic d'alçada que he arribat és a 8.600, però és que no ha pogut ser, vull dir, no ha pogut ser, sap molt greu. Una entreanxera, vale? Anem cap al final de les cordes fixes a buscar el Javi. Bueno, me sembla que m'he trencat, no sé, els lligaments o alguna cosa, perquè no puc anar d'una altra manera que no sigui d'aquesta. Sé que és trist, però és el que diré. Tala. De moment el que fem és anar cap a casa, que és el millor. Tarde del 2 de octubre del 2007, Xavi Arias apretaba el botón de su cronómetro, finalizando de este modo su nerviosismo. Estic pujant ja cap al Camú, porto una hora i mitja. Elevado, Xavier llega al campo 1 a 6.400 metros, donde aprovecha para calzarse las botas y el mono de pluma que le ayudarán a subir. I tenim aquí el resal i s'ha girat una mica de vent. 23:08. I on pot ser que estiguem? Estic al cim del Chollo en menys de 24 hores. Espectacular. Espectacular. Estic molt content i molt emocionat. I què puc donar? Gràcies a, sobretot a la meva companya, a la família,
a tots els socis del Club Excursionista de Gràcia, a tots els amics, al meu entrenador, Ricard Vila, i sobretot a tota la gent que ha fet possible aquesta expedició, com és l'Ajuntament de Barcelona, l'Hospital de Catalunya y el Club Excursionista. El espíritu de la Matagalls Montserrat alcanzaba de esta forma la cumbre del Cho. Bé, això que esteu veient, per davant en Xavi, caminant, i la cascada del Combo. I per aquí dalt veieu els primers, la Rambla. Però bueno, s'hi ha d'estar, s'hi ha d'estar. Les franges grogues i la puta són superverticals. Mireu el meu puto peu. Iu és el fogonet, que estem desfent neu i a la vegada estem gaudint d'aquest paisatge que és impagable. Ens pesa molt la motxilla, té una mica petats, és el més fort que he fet. El Javi porta la motxilla una mica més pesada que jo, perquè ell porta la tenda i ja porto estris i així. També va bé, perquè així no fa tanta calor. Estem a l'esperó dels ginebrins. En tot cas, aquest any pugen a l'Everest, l'any que ve doncs, possiblement s'aniran a caçar lleons a Tanzània i els següents s'aniran a l'espai. Són gent que amb quina corda agafar-te, i en aquest pas la progressió és lenta, és Estem al cim més alt del puto pont. Estem filmant la trucada més alta del món mundial. Amics i amigues, barcelonins i barcelonines, Barcelona ha arribat al sostre del món. Estem al cim de l'Everest a 8.848 metres. Ja hem pogut posar la bandera de Barcelona, la bandera catalana i, com no, la bandera del nostre club, que és la que també ens estimem molt. Un petonàs a tots, una forta abraçada i una forta salutació a tots els oients i visitants de Temps d'Aventura. Un petonàs, sobretot també a totes les famílies. Un petonàs de part dels Xavis, tal com se'ns ha dit aquests dies. Un petonàs. Adéu! Mireu com està de trencat. Muchachos, flipeu. Això és la muerte. Per quan vagi cap a dalt.
Això és l'Everest, es veu al balcó, fins i tot es veu una miqueta de traça i gent. La tenda està... pues realment fa mania. Fixeu-vos a quina sutura he tingut que fer. Mireu, perquè se m'ha trencat la cremallera. Ha deixat de nevar i cap aquí dalt hi ha el cim. Bueno, mitja vida si s'obre, Estem a uns 25 metres del cim. Espero que ho puguem celebrar. Cim del Lhotse, 8.516. Fa molt vent, no s'hi pot estar de peu a dalt. És impossible filmar, però mireu, l'Everest ens treu 300 metres i al fondo el xollo. Hem de baixar. Tot això és molt llarg. A les 4 de la tarda ens va caure una llau de gel, ens va trencar la tenda de campanya, ens va trencar l'esquena, el cap, i ara aquí amb la doctora Nerina estem mirant que no tinguem cap cosa malament. Bueno, la primera prova està passada, ara només cal passar-ho amb gel. Amb gel i aigua, no? Sí, serà més divertit.
Són les 7 de la tarda, s'està fent fosc, vista espectacular, glaciar, Golden Austin. I això que se'n va cap amunt, K2. Veieu? Aquí és a la corda i com que som els primers que estem anant, a part d'obrir traça, la corda està enterrada mig metre, 1 metre per davall de la neu acumulada i s'ha d'anar arrencant. Bueno, una fenyadeta. I per aquí, ara ve el relleu. Xavi. Això és pels del sofà. Exacte. Estem anant aquest coll, estem fent torns. Ara acabo jo d'obrir davant de l'Arturo. Arturo, un company de Madrid. Obrint traça a 7.800 metres. Hola, Javi. Hola, què tal? Doncs aquí estem. Duy el marrón, què tenim? Sí, ratllant els 8.000 i avui cauran les 24 hores d'excursioneta. El vent ens està parlant. Estem aquí. Estem agafant cordes fixes velles. Però bueno. Són les 5 de la tarda. Estem al cim del Groc Pic. Bon dia, estem al Camú, 5.800 metres del Manaslu. Aquí estem posant-nos ja tots els trastos per marxar cap al Camp 2, muntar-lo i cap al campament base. Brutal. $6.700 con la sopita. Aquí una noche, pues como veis, ajetreadilla. Cualquiera se atreve a salir.
Un frío de narices. Bueno, típico de aquí del Himalaya. Clásico de 7.000 metros. De 7.000 metros casi. Una sopita que nos hemos hecho aquí la mar de bien. Y aquí pues tendremos que aguantar la noche los tres. I cabrem, farem. Un saludo, chicos. Saluti. Saluti. Y yo también aquí, pues un poco de sopita y a la pitra. Bones noches. Buenas noches, hasta luego. Tenim Lluís i companyia pujant al ritme del Pallars. Hola Lluís, com estàs? Sí, sempre diu que està fet caldo i sempre puja tots els puestos. Aquí veieu el cim de Manaslu, Antonio arribant, brutal, el Fèlix de davant, brutal.